Bé, doncs comencem la segona taula del matí. Serà en anglès, altra vegada. Sisplau, si necessiteu interpretació, teniu disponibles els auriculars. Moltes gràcies a la professora Enlich i Katsui per ser aquí amb nosaltres. És un plaer que hagin pogut venir aquí per compartir la seva recerca sobre el tema que ens ocupa, persones amb discapacitat. A la primera presentació, la professora Enlich presentarà el memorial a les víctimes del programa d'assassinats nazis contra les persones amb discapacitat. La professora Enlich és professora honorària d'art en espais públics a la Universitat de Kunst d'Art de Berlín. És periodista freelance i també autora de diferents llibres i exposicions sobre memòria en les disciplines de belles arts, arquitectura i història urbana. Col·labora també en diferents projectes i comitès d'espais de memòria i de documentació, entre els quals hi ha el memorial i lloc d'informació sobre els assassinats per eutanàsia del nacionalsocialisme de Berlín. Professora Enlich, gràcies i li passem la paraula. Moltes gràcies. Gràcies per aquesta bonica presentació. Gràcies per haver-me convidat. Gràcies a l'EUROM i a la Fundació Solidaritat de la Universitat de Barcelona. Gràcies a l'Oriol per convidar-me a Barcelona. Estic molt contenta d'estar aquí, a Barcelona, i participar en aquesta conferència, i gràcies a tot l'equip, a totes les persones, a l'Andrea, a la Sílvia. El títol de la conferència d'avui parla de les paraules inclusió. Quan parlem de tasques que no s'han acomplert en el món d'avui, ens afecten qüestions d'accessibilitat i els problemes que fan difícil per les persones amb o sense discapacitat viure conjuntament. Tenim la Convenció de les Nacions Unides respecte a les persones amb discapacitats que demana que s'accepti la inclusió com a dret humà. Alguns de nosaltres ni fem servir la paraula discapacitat ja, perquè les persones, hi ha un moviment que diu que les persones amb discapacitat no són persones que neixen amb discapacitat, sinó que després, en algun moment tenen una discapacitat, com ha dit la professora Barr. És important aquesta sensibilitat. En moltes parts de la societat encara hi ha una por de tenir contacte amb persones amb discapacitats. Hi ha un rebuig a vegades i aquestes actituds es repeteixen una i una altra vegada. Per això, potser els organitzadors de la conferència m'han convidat per parlar sobre el pitjor capítol de la història referent a aquest tema, l'assassinat massiu de persones amb discapacitats durant l'època nazi. I m'han demanat que parli sobre formes de commemoració. El memorial més important de les víctimes del programa d'eutanàsia nazi és un projecte nacional del que parlaré i està situat a Berlín i consisteix en un panell de 30 metres multimídia de llarg amb les biografies. Un monument, però sobretot és un lloc de documentació. L'única cosa artística és aquesta columna de vidre blau. I veiem també la Filarmònica de
les notes de la Filarmònica de Berlín. Aquí està situat on hi havia el centre de planificació de l'eutanàsia. Aquest memorial es va fer el 2014 i és el quart projecte nacional dedicat a les víctimes dels nazis a Berlín que va ser aprovat pel Parlament alemany. Els altres tres projectes nacionals van ser creats seguint projectes artístics. El memorial d'aquestes persones és un pilar essencial. El memorial als homosexuals està en el barri on van tenir lloc aquests assassinats i conté un vídeo on es poden veure escenes. El monument del Sinti, el Sinte i a la població gitana té un estany al mig amb tot de pedres al voltant amb els noms dels llocs on van morir aquesta població gitana i Sinte. El memorial per les víctimes dels programes d'eutanàsia dels nazis és completament diferent. És objectiu, sobri i didàctic. Les interpretacions artístiques està present aquí amb la comunicació sobre una història que gran part de la societat alemanya encara no coneix. És una història que es va oblidar i es va reprimir durant dècades a Alemanya i que encara no s'ha reconegut de manera política. Des del 39, el terme eutanàsia es va fer servir per designar el primer extermini en massa per part dels nazis. Aquests crims van afectar homes, dones i nens que vivien en institucions psiquiàtriques, en residències i en cases per persones amb discapacitat. A mesura que va anar avançant la guerra, aquest programa es va anar estenent a camps de concentració i camps de treball forçats. I els dissidents polítics, jueus, Sinte, població gitana i el que s'anomenava asocials, també a presoners de guerra, soldats traumatitzats i tots a la resta de països europeus ocupats. Fins al 45, almenys 300.000 persones van ser víctimes d'aquests programes d'assassinat que s'anomenaven eutanàsia. L'assassinat actiu de persones malaltes i discapacitades no va ser una idea original dels nazis. Des de mitjans del segle XIX i sobretot després de la Primera Guerra Mundial, universitaris de molts països parlaven dels beneficis actius de la mort o de l'eutanàsia respecte a les persones que estaven a les residències o nadons que naixien amb discapacitat i que necessitarien cures durant tota la seva vida. Aquesta paraula, eutanàsia, significa bona mort, literalment. Però el debat sobre aquests assassinats a la carta es va unir a la idea de si la societat tenia dret a matar aquestes persones que estaven permanentment malaltes, com es deia. Els aspectes econòmics relacionats amb la raça van tenir també un paper cada vegada més important. Representants de la eugènia també van crear una ciència que deia que hi havia persones que estaven afectades d'un defecte hereditari. Quan els nazis van arribar al poder el 1933, van aplicar una llei per evitar que aquestes persones que tenien una malaltia hereditària
poguessin tenir fills. Això implicava l'esterilització obligatòria de persones que estaven en hospitals psiquiàtrics o que tenien certes malalties. 4.000 persones van ser esterilitzades obligatòriament durant l'època nazi. Perdó, 40.000, i 5.000 van morir en el procés. Amb el començament de la Segona Guerra Mundial, el règim nazi va implicar aquestes idees de l'eugenèsia de manera radical i a escala massiva. Hi havia una autoritat que estava situada a la casa que he ensenyat abans, amb experts mèdics, amb treballadors i secretàries, en total unes 60 persones. Hitler va donar l'ordre de nomenar metges que, i cito, aplicarien la mort als malalts terminals. Els assassinats eren il·legals i secrets. La primera fase d'aquests assassinats del 40 al 41 van estar controlats i s'anomenaven T4. Es van anomenar en funció de l'adreça de la casa on estava centralitzat aquest centre, aquest servei. S'enviava informes i formularis a tots els sanatoris perquè registressin a tots els pacients. Els metges i les infermeres enviaven informació sobre l'estat dels pacients d'aquests centres i residències a aquest servei central anomenat T4, situat en aquella casa que he mostrat. 44 experts mèdics que estaven en aquesta casa determinaven qui vivia i moria en funció d'aquests informes que enviaven, amb un signe blau o amb una creu vermella que significava mort. El criteri principal per aquesta decisió era la capacitat de treballar, se suposava, d'aquests pacients, d'aquestes persones. Aquests pacients seleccionats per morir es portaven als centres d'extermini amb autobusos grisos. Aquí podem veure un autobús gris que agafa pacients d'un centre. 337 pacients d'aquesta residència van ser assassinats als centres de Hadamar i Kafne. Els pacients eren assassinats amb gas, a la cambra de gas. Els pacients jueus sempre n'eren assassinats, inclosos els infants, per ser jueus, per raça. També va marcar l'inici això del genocidi dels jueus. 70.000 persones van ser assassinades en aquesta primera fase del programa d'eutanàsia en 6 centres d'extermini. En l'agost del 41, Hitler ja va fer que s'aturés aquesta campanya d'eutanàsia perquè hi havia crítiques per part de l'Església cada vegada més grans i també entre la població. El programa d'assassinats va continuar de manera descentralitzada en diferents residències i hospitals. Personal seleccionat va participar en aquests assassinats. Els assassinats es feien amb sobredosi després de medicaments i deixant morir la gent d'inanició. I, tanmateix, des del 41 al 44, hi va haver un programa especial. Els presoners dels camps de concentració que estaven massa dèbils per treballar van morir en aquests programes d'eutanàsia. Més de 20.000 persones van rebre aquest tractament especial. Els assassinats en massa de les persones malaltes també van tenir lloc als països ocupats, sobretot als països del sud-est d'Europa.
Per exemple, a Mogilev, a prop de Minsk, a Bielorussa, els grups de treball de la SS que seguien instruccions de la Wehrmacht van matar més de 1.000 pacients d'una clínica psiquiàtrica el 1941. La fotografia mostra la inauguració del memorial de Mogilev el 2009. En total, 300.000 persones van morir en aquest programa d'eutanàsia a Alemanya, Àustria i els països ocupats. En Alemanya, durant dècades, les víctimes d'aquests programes d'eutanàsia van ser oblidades. Després dels 52, gairebé no es van produir judicis criminals. I molts de les persones que van participar en aquests programes, metges i personal científic, van continuar les seves carreres. Es considerava que això no eren aquests el que havien fet els nazis amb les persones amb discapacitat, no era una acció típica dels nazis. Les víctimes no se'ls ha donat compensació. Als anys 80 hi va haver un debat públic que es va començar en aquella època, començat per metges joves, treballadors de clíniques i per les famílies de les víctimes. I des d'aleshores, sobretot en els darrers 20 anys, documentació històrica, memorials per a aquests pacients que van ser assassinats han anat sorgint en diferents clíniques. Els museus de les memòries també s'han fet museus de la memòria en aquests 6 centres d'extermini. Hi han també monuments que commemoren les víctimes d'aquests crims mèdics dels nazis que s'han fet més tard. Aquest retard també es pot veure en els centres d'arts. Els memorials o les obres de memorial es creaven de manera tradicional al principi. Alguns fins i tot estaven dissenyats de manera que els fets que van passar es mantenien en secret en comptes de fer-los públics. Un exemple interessant és el memorial, la placa de memorial per a les víctimes d'aquest programa d'eutanàsia instal·lat el 55 a Ademar, prop de Frankfurt, un dels 6 centres d'assassinats en un hospital on van tenir lloc aquests assassinats. Més de 15.000 persones van ser assassinades a Ademar. El motiu d'aquesta placa commemorativa s'assembla a altres plaques commemoratives més tradicionals. Mostra una figura davant d'unes flames i transmet un entorn sagrat. Aquesta descripció, els morts en aquests programes d'eutanàsia, semblen més aviat una cosa sagrada i la inscripció no ens dona informació sobre què commemora i què va passar. No va ser fins anys més tard quan es va proporcionar informació per entendre aquesta placa commemorativa. La segona part de la meva presentació tindrà a veure amb alguns exemples sobre art memorialístic i les víctimes, aquestes persones amb discapacitat. Hi ha projectes que són diferents i que responen a conceptes diferents. El memorial, el conjunt d'una residència, té un ferro còrtem doblat i té cites de cartes dels pacients de la residència que
que els treballadors de l'hospital es van quedar i no van fer arribar a les famílies. Aquestes planxes metàl·liques tenen també informació. És un enfocament poètic. Aquí, en un panell, llegim que Déu em protegeixi perquè pugui continuar visquent. També de manera personal, aquest coixí blanc molt gran, fet de resina sintètica, commemora les víctimes de la residència Berlin Book. Aquí al coixí podem veure la forma d'un cap que està buit i podem llegir els noms de les víctimes i que s'il·luminen quan es toca el, i que es poden llegir també tocant el coixí. També hi ha un altre monument, Stumbling Stone, que va començar amb els noms i les dates de que van morir les persones on van ser assassinades. Això inclou una gran quantitat de víctimes del programa d'eutanàsia nazi. Algunes d'aquestes pedres també es van posar aquí a la residència i a centres psiquiàtrics. Aquesta instal·lació ocupa tot un camp al davant del que era un centre per infants a Viena, a Àustria, Spiegelgrund. Aquí hi havia nens que no es podien, deien ells, educar. I hi va haver molts que van morir. The installation consists of 772 light sticks that are illuminated at night. Aquí es poden veure en llums que s'il·luminen a la nit, com podem veure aquí la transparència. We stay in Austria. One of the six killing centers was located in Hartheim, near the city of Linz, in a historic Renaissance castle that was used since 1900 as a nursery home for mentally disabled people. More than 18,000 people were murdered here during the first euthanasia murder program. In the years that followed, up to 1945, a further 12,000 people were murdered here in the gas chambers, mainly concentration camp prisoners and forced laborers who were too weak to work. But the mic is on. Shall I go back? From this point, they couldn't hear the translation. I'm sorry. No, it's not your. It's... Els interns tenen un problema i estan reiniciant l'ordinador. Sentim molt fluixet, és el problema. En aquest moment sentim molt fluixet. No ha estat una qüestió de velocitat, ha sigut un entre. Okay. Jo ho sento fluixíssim, sí, concretament. Soc un dels intèrprets, Adrià. Sí, correcte. Ara perfectament. Moltes gràcies.
Sí? Vale. I disculpeu per la petita interrupció, espero que no hagi estat greu. Aquí tenim una imatge del Museu del Memorial de Hartheim a Àustria, on hi va haver centenars, milers d'assassinats en els primers programes d'eutanàsia. Fins l'any 1945, 12.000 persones van ser assassinades a les cambres de gas, principalment treballadors forçats que treballaven de sol a sol i presoners dels camps de concentració. Després de 1945, totes les construccions que havien anat construint els nazis per a camuflar els assassinats van ser retirades. El concepte artístic d'aquest museu té per objectiu identificar les peces arquitectòniques nazis que tenien per objectiu amagar els assassinats massius amb peces de ferro i de fusta. Aquí tenim la senyalètica en qüestió. Aquí tenim també la zona d'aparcament dels autobusos que conduïen a les víctimes. També podem veure els noms en aquest vidre. Cap altre museu memorial de l'eutanàsia no ha inclòs obra visual de manera tan generalitzada com aquest. M'agradaria també presentar dos conceptes artístics poc habituals. El primer és a Körne. És una zona actualment molt popular entre els turistes. Durant molt de temps, en el centre d'informació turística no hi havia cap referència al Museu Memorial de l'Eutanàsia, que va obrir l'any 2000. El concepte de màrqueting d'aquesta ciutat, o millor dit, la principal peça de màrqueting, és l'obra de Canaletto, de l'any 1755. En el rerefons hi veiem el poble amb la fortalesa al capdamunt del puig, que va ser l'any 1940, un dels 6 centres d'eutanàsia. 15.000 pacients de diferents indrets de la regió, així com de Polònia i de la República Txeca, de Txecoslovàquia aleshores, van ser assassinats, així com molts presoners de camps de presoners de concentració. El projecte artístic titulat El passat és el present vincula el casc antic amb el Museu Memorial d'aquest turó a través d'un sistema de senyalització que veiem aquí. Hi ha 16 panells que representen l'obra de Canaletto. Aquests panells condueixen el visitant des de l'estació de tren, passant pel casc antic, transitant també per l'Ajuntament, com veiem aquí, fins als peus del turó. Des d'on la senyalètica ja ens va guiant cap amunt al centre memorial. Si ens hi fixem en més detall, descobrirem en aquests cartells referències nazis a l'eutanàsia, paraules i no paraules com mort per pietat o règim racial,
A la part inferior d'aquest panell hi ha un vincle a la pàgina web del memorial on s'hi explica amb detall el projecte artístic i ofereix informació sobre la història de l'eutanàsia, el paper d'aquesta fortalesa com a centre d'exterminació i sobre la terminologia nazi. Aquí, per exemple, veiem aquest concepte, tractament especial, escrit en alemany, que és doncs, una manera de dir assassinat massiu, o assassinats massius, més aviat, en plural. Aquí tenim l'últim exemple, que és el memorial de l'autobús de l'assassinat. I tenim aquí aquesta representació de l'autobús que traslladava els pacients des del psiquiàtric 691, concretament, que van ser transportats al centre d'assassinats massius, un lloc on més de 30.000 persones, com dèiem abans, van ser assassinades. Després tenim un segon autobús de color gris que pot traslladar-se a iniciativa del visitant fins a indrets vinculats amb els crims d'eutanàsia. Per això aquest monument s'anomena Monument a l'emoció. Tots dos objectes són rèpliques exactes dels busos de color gris que traslladaven els pacients als centres d'extermini, a què he fet referència anteriorment. Aquí els veiem. Són, de fet, a escala, són rèpliques fidedignes d'aquest autobús que feien servir els nazis, un vehicle de 1938 amb rodes poderoses i portes i finestres tancades hermèticament. Ara, les finestres i les portes de la rèplica també estan tancades hermèticament per tal de representar amb la màxima fidelitat possible aquest autobús de l'extermini. L'objecte té una aparença estranya. Està construït amb ciment armat. I aquí hi llegim on ens dueu, gravat sobre el ciment. Els autobusos grisos mòbils han estat traslladats des de l'any 2006 a un total de 20 ubicacions. Aquí tenim una fotografia de l'autobús plantat a Stuttgart. Les activitats que veiem aquí formen part d'un conjunt d'activitats relacionats amb l'assassinat massiu de persones amb discapacitats. S'han organitzat trobades, seminaris i reunions en diferents indrets, sempre al voltant d'aquest autobús de color gris. Gràcies a aquesta recerca i a aquestes activitats descentralitzades, persones i institucions de diferents indrets han pogut treballar en xarxa, per exemple, representants de l'àmbit de la psiquiatria, representants d'indrets de Memorial Democràtic, entre altres. La comunicació que ha anat sorgint entre aquests grups d'interès i que s'ha anat desenvolupant de manera independent, fins i tot quan l'autobús no és a l'indret, doncs creiem que és senyal de l'èxit d'aquest projecte. Aquesta fotografia representa l'autobús davant de la Filarmònica de Berlín l'any 2009, exactament a l'indret on, durant l'època nazi, hi havia el centre d'extermini. L'arribada del bus gris a Berlín va contribuir significativament al record i el memorial de les milers i milers de persones amb discapacitat que van ser assassinades pels nazis. Aquí tenim una última fotografia. Concloc i resumeixo a continuació la meva xerrada.
la commemoració pública de les víctimes del programa d'eutanàsia dels nazis va arribar tard, massa tard, pels supervivents i les famílies. Els records personals i les memòries personals també van ser cancel·lades en moltes ocasions perquè moltes famílies tenien por de ser titllades o de ser, diguem-ne, menys tingudes. Al final de la Segona Guerra Mundial, les víctimes, els supervivents i les seves famílies van seguir siguent discriminats i estigmatitzats en tots dos estats alemanys, mentre que la major part dels perpetradors van poder seguir endavant amb les seves vides de manera normal. Les víctimes de l'eutanàsia van ser excloses de les commemoracions públiques durant dècades. Segurament, també ha estat això el que ha generat projectes artístics innovadors. Estem parlant de projectes que ja no tenen res en comú amb la lectura o la interpretació tradicional dels monuments memorialístics. Estem parlant, en aquest cas, de projectes artístics conceptuals, amb nous enfocaments, nous medis i idees bastant innovadores en matèria de participació. El més interessant d'aquests projectes inclou la confrontació extremadament tardia amb els crims de lesa humanitat. No obstant això, els monuments i els monuments memorials, no hi ha cap mena de dubte que tenen un caràcter simbòlic. A nivell polític, les víctimes dels delictes d'eutanàsia encara no han estat reconeguts en comparació, o millor dit, en contrast amb les víctimes jueves i homosexuals. Avui, el Parlament i les autoritats públiques són reàcies a reconèixer oficialment les persones assassinades amb discapacitat i les seves famílies en tant que víctimes del règim nazi i, per tant, tampoc tenen accés a cap mena de compensació econòmica. La ministra de Cultura i Mitjans de Comunicació del Partit dels Verds ha fet una campanya pel reconeixement de les víctimes de l'eutanàsia molt abans d'arribar al càrrec l'any 2021. No obstant això, no va aconseguir aprovar la moció al Parlament perquè els seus esforços van trigar molt o es van demorar molt i el partit no la va apoyar tal com hauria merescut. La moció va fracassar perquè els partits, la majoria de partits, mai no voten a favor de les mocions presentades per l'esquerra. Encara queda esperança que aquest tema no torni a ser oblidat una vegada més en l'àmbit polític. Ara, amb les onades terribles d'extrema dreta a la política alemanya, vivim una tornada a l'estètica nazi, una imatge distorsionada, sobretot dels homes, que propaga el cos perfecte, la superioritat del més fort i l'agressivitat i la crueltat agressiva. Aquesta imatge de l'home està completament a les antípodes amb l'objectiu d'incloure a les persones amb discapacitat a la societat. Ens anem apropant al nostre objectiu a passeig. Ara bé, hem de reconèixer que avui el nostre objectiu està més en risc que mai en les darreres dècades. Moltíssimes gràcies, de veritat, per haver-me escoltat i fins aquí la meva ponència. I gràcies també a la intèrpret i a l'intèrpret. Gràcies a vostè, senyora. Moltíssimes gràcies, Stephanie, per haver posat tots aquests exemples tan interessants sobre la memorialització i la contribució
redirigir el passat. I també moltíssimes gràcies per les reflexions de tancament sobre els temps tan difícils que enfrontem a tot arreu d'Europa amb l'arribada de l'extrema dreta amb força. Més endavant tindrem temps per obrir un debat amb el públic i a continuació donaríem la paraula al professor Washitsi, professora, perdó, sobre estudis de la discapacitat a la Universitat de Helsinki, a Finlàndia, ha sigut membre de la Junta sobre discapacitats i recerca, presidenta també de la Societat Finesa en la matèria i és experta permanent a la Junta Assessora del Ministeri. Professora Katsui, la professora Katsui ha fet projectes de recerca i col·laboració en matèria de discapacitat a l'Àsia Central, Etiòpia, Sud-àfrica, el Japó, Zimbabwe, les Maurici, Mongòlia, Cambodja i també en els països nòrdics. Per tant, té una dilatadíssima experiència en la matèria. Professora Katsui Hisayo, té vostè la paraula. En primer lloc, moltíssimes gràcies. En primer lloc, moltíssimes gràcies per aquesta invitació tan amable, aquesta trobada. És un plaer i un honor per mi doncs poder escoltar les diferents ponències. Soc la Hisayo Hatsuki, professora de la Universitat de Helsinki en matèria de discapacitat a Finlàndia, evidentment. Woman wearing dark jacket and white trousers today. He de dir també que tinc dos diagnòstics de discapacitat que potser no són massa visibles avui, evidentment, a més que participo en línia. També m'agradaria dir que he portat xocolata, que la podem compartir. Si us interessa, evidentment, està a la vostra disposició. I estaré encantada de compartir les meves xocolatines amb vosaltres. Tinc el plaer de presentar les conclusions, algunes de les recerques que hem dut a terme en l'àmbit de la memòria. Actualment estem en intèrpretes, disculpa, realment el so és molt fluixet. Vaig intentar demanar que me'l posin una miqueta. The memories are becoming clear. And the graphic image was made by a Finnish deaf graphic designer. Perdoneu, eh? És que realment sento molt justet, em disculpo. Ah, molt millor. Sí, sí, moltíssimes gràcies, molt millor, efectivament. Em disculpo, reprenem i torno a començar, deia. Aquesta imatge va ser elaborada per un dissenyador gràfic finès. Dues persones que afirmen i que parlen de les seves memòries en llenguatge de signes, millor dit. M'agradaria fer referència a aquesta recerca, així com a com veig jo el futur de l'àmbit de la recerca per tal d'apropar-nos cada vegada més a la veritat i a la reconciliació. Per començar, m'agradaria preguntar-vos, heu sentit a parlar del concepte de veritat i reconciliació? Si podeu aixecar la mà. Evidentment, en aquest cas, sou un públic sensibilitzat, però hi ha moltes persones que no han sentit a parlar mai d'aquests conceptes de pau, reconciliació, especialment pel que fa a la comunitat sorda, la comunitat que parla el llenguatge de signes. Evidentment, també tenim un exemple molt important del procés de reconciliació a Sud-àfrica després de l'apartheid. Evidentment, durant l'apartheid es van produir violacions terrorífiques dels drets humans de les persones negres i marrons. Actualment, crec que és més factible entendre què és el concepte de procés de reconciliació. D'altra banda, hauríem de dir que hi ha hagut al llarg de la història moltíssims moviments actius en l'àmbit de la discapacitat. El nostre moviment, per exemple, té més de 100 anys d'història, però
Es tracta d'un moviment que no ha contribuït a canvis significatius i per això hem optat per un procés de veritat i reconciliació per tal que la societat en el seu conjunt i el govern rendeixi comptes sobre les injustícies que han tingut lloc. El debat en la matèria es va iniciar fa aproximadament 10 anys per part de la Junta de Drets Econòmics, Socials i Culturals de Finlàndia. En aquella època ja s'havia iniciat un procés de veritat i reconciliació en el marc del govern de Finlàndia. Un projecte que en aquest cas estava enfocat a nens i nenes que havien experimentat les violacions dels seus drets humans en centres d'acollida. Va ser l'inici del procés per tal que altres grups marginalitzats a Finlàndia comencessin a iniciar projectes de veritat i reconciliació. En primer lloc, van llançar un procés d'aquesta naturalesa. Els pobles indígenes, els pobles Sama de Finlàndia, van iniciar un procés, dèiem, de veritat i reconciliació amb el govern de Finlàndia. I després, en col·laboració amb persones d'ètnia gitana, persones amb discapacitats i les persones somi, van organitzar un seminari conjunt per reflexionar sobre els passos a futur per tal d'anar en la línia de la veritat i la reconciliació, malgrat que s'ha començat a reconèixer el fet que hi ha molts grups marginalitats de la societat de Finlàndia, que per cert és considerat un dels països més feliços del món, el més feliç del món, fa 7 anys que Finlàndia doncs, assoleix aquesta fita, no?, de ser el país més feliç del món. Ara bé, dit això, si analitzem la realitat en el terreny i si analitzem la història des de l'òptica dels grups marginalitzats, potser aquests nivells de felicitat no són tan elevats com semblaria. Evidentment, hi ha moltes veritats diferents i hi ha moltes veritats que no han sigut posades a sobre de la taula i, per tant, no han estat debatudes. Els moviments de persones amb discapacitat i altres també van començar a interactuar amb els mitjans de comunicació per tal de denunciar les injustícies que s'havien perpetrat en contra de les seves persones i dels seus drets humans i dels seus drets bàsics. Finalment, també el govern de Finlàndia va prendre consciència sobre la importància de mesures com introduir intèrprets de llenguatge de signes en reunions i debats parlamentaris, per posar algun exemple. Hi ha hagut un debat bastant ampli sobre la pertinència de llançar un procés de veritat i reconciliació. La meva tasca, la nostra tasca, va ser dur a terme recerca sobre les violacions dels drets humans o no de les persones amb discapacitat en la història entre l'any 1900 i fins avui. Aquest és diguem-ne, el període de recerca. També ens vam focalitzar molt, o millor dit, la recerca es va fer durant els anys 2020 i 2021. Després us parlaré una miqueta més en detall sobre aquesta recerca. Mentrestant, dic que l'any 2021 la Comissió de Veritat i Reconciliació del Poble Sami també es va establir de manera formal. Per tant, hi ha dos processos paral·lels de veritat i de reconciliació. El programa del govern anterior, de fet, va destacar el llançament d'aquesta comissió de la veritat i la reconciliació sobre les violacions dels drets humans i dels drets fonamentals de les persones amb discapacitat a tot arreu de Finlàndia. Què implica això? Doncs bé, el primer que es volia, sobre el que es volia fer recerca és sobre la realitat, la veritat en el passat, no? Com vam dur a terme aquesta recerca? Doncs bé, vam posar focus en l'agència, al nivell d'agència de les persones amb discapacitat. A la recerca hi van participar 10 recercaires, 3 formaven part de la comunitat de persones amb discapacitat, 2 persones sordes, usuàries de llenguatge de signes i un adult sord. Per tant, 3 dels 10 recercaires formaven part de la comunitat de persones amb discapacitat. Ulteriorment, vam dur a terme la recerca des de 2 òptiques. En primer lloc, unes entrevistes individuals i en grup, i la resta va ser una enquesta en línia entre les persones usuàries del llenguatge de signes. Totes les enquestes es van fer en 4 idiomes, llenguatge de signes finesa, sueca,
finès oral o escrit i suec oral o escrit i o escrit. Després, perquè faràs entrevistes individuals, aquestes es van dur a terme per grups. Una lògica va ser doncs entrevistes individuals i l'altra va ser doncs entrevistes amb experts de la comunitat usuària del llenguatge de signes o parlant, millor dit, del llenguatge de signes, com per exemple entrevistes a la representant de l'Organització de Persones Sordes de Finlàndia. Es va també entrevistar doncs, diferents actors rellevants. Una vegada més, dic que es va dur a terme recerca i es va entrevistar persones que treballaven en l'àmbit de sol·licitants d'asil. L'enquesta en línia va ser una enquesta difícil de dur a terme. Es van enregistrar les respostes, evidentment, amb el consentiment previ de les persones entrevistades, enquestades. Van posar moltíssima atenció a la qüestió ètica, a la vessant ètica, abans de dur a terme aquest projecte de recerca, o en el marc de l'execució d'aquest projecte de recerca, perquè volíem generar coneixement de manera conjunta amb les persones sordes i parlants de llenguatge de signes. A més dels recercaires, que evidentment formen part de la comunitat, alguns, tres, oi? Ho hem dit abans, doncs vam començar també una consulta àmplia, oberta, amb els diferents membres de la comunitat. Vam preguntar-los quines són les expectatives en el marc d'aquesta recerca. Vam fer seminaris oberts, seminaris de validació, un cop les dades havien sigut recollides i un cop s'havia pogut fer un primer anàlisi de les mateixes. I després vam celebrar un últim seminari. Com hem comentat anteriorment, tots aquests esdeveniments es van celebrar en quatre idiomes. El que fa a l'anàlisi de dades i a l'informe doncs va ser una part important que va parar atenció a la sensibilitat lingüística i cultural de les persones participants en l'últim seminari. La difusió dels resultats va ser doncs, liderada per un recercaire sord parlant del llenguatge de signes. També vam utilitzar sèries d'estudis en matèria de discapacitats. El ponent principal va centrar la seva ponència en la interpretació del concepte de discapacitat, que no és un problema que pugui ser encapsulat a les persones que viuen amb discapacitats, sinó que ha de ser entès com una realitat que afecta la societat en el seu conjunt. Després m'agradaria parlar del context en què es va dur a terme la recerca. S'ha fet també recerca sobre en quina mesura la ideologia nazi de la supremacia de l'home blanc jove havia format part de la cultura a Finlàndia durant molt de temps i s'havia manifestat, es manifesta, de fet, encara avui, en les pràctiques culturals a Finlàndia encara avui. Una de les qüestions més importants que cal sempre garantir en el marc de qualsevol recerca és estudiar qui forma part de la comunitat i qui no. Perquè, és clar, quan es promou un procés de veritat i reconciliació, cal conèixer en primera persona amb qui estem parlant, amb qui, diguem-ne, ens hem de disculpar, davant de qui ens hem de disculpar, i qui té agència com per poder formar part d'un projecte d'aquesta naturalesa. Fa 20 anys, es va fer aquesta fotografia al centre i veiem a les persones sordes que havien nascut de famílies sordes. Al segon cercle representem els nens i nenes oients de pares sords. I després hi tenim també representades a persones oients amb dificultats auditives. And
Com veiem aquí, es produeixen jerarquies. Si neixes en una família sorda i ets sord, formes part de la comunitat. Ara bé, si neixes en una família no sorda o ets germà d'un nen o una nena sord, doncs third circle is the parents of deaf children, deaf priests who use sign languages and so on, and then hearing people who have positive attitudes. That's the way how they understand the community membership 20 years ago. Van definir la comunitat de persones sordes i parlants del llenguatge de signes fa 20 anys. Aleshores, va haver de reflexionar si realment és una fotografia acceptable encara avui. En tant que recercadora, és molt important també entendre aquesta diapositiva, aquest gràfic. Vam arribar a la conclusió de que hi ha altres paràmetres, altres factors molt més complexes. Hi ha persones que són, per exemple, que viuen amb ceguera i amb sordesa i que també han participat a les enquestes i, per tant, poder les seves necessitats no havien estat preses en consideració de manera adequada. Un cop més, els intèrprets ens disculpen perquè no està podent ser acurada aquesta traducció perquè el so ens arriba molt malament. Estem fent tot el que puguem. Gràcies per la comprensió. Després també hi ha persones amb dificultats auditives que han participat en aquest projecte i que tenen fills o filles que són adults, sords. Després hi tenim també representats, intèrprets del llenguatge de signes i la societat finesa en el seu conjunt i la societat global en el seu conjunt. És així com nosaltres vam fer, diguem-ne, l'anàlisi de la comunitat participant sobre la base de les dades recollides. A la recerca també vam arribar a la conclusió que moltes pràctiques culturals observades són extremadament capacitistes, especialment en l'àmbit dels drets lingüístics, la igualtat matrimonial. Per exemple, hi ha una llei en matèria de matrimonis que, segons la qual les persones amb discapacitat, també la sordera, no tenien permís per casar-se, cosa que era extremadament important en aquella època històrica per tal de poder formar una família. Per tant, el no tenir dret al matrimoni era una via directa a la marginalització. Però és que en aleshores, la prohibició del matrimoni a persones que viuen amb discapacitats, que es va aprovar l'any 1939 i va durar fins al 69, era una línia directa a la marginalització. En aquella mateixa època, la llei en matèria d'esterilització, que va ser aprovada l'any 1935 i va estar vigent fins l'any 70, establia que quan home es volia casar, havia d'esterilitzar-se en cas de ser persona sorda o en cas de viure amb alguna altra discapacitat. I després hi havia també diferents casos d'esterilització forçada. Clar, en el paper se suposava que eren esterilitzacions acordades, per tant, eren jurídicament adequades. Ara bé, en realitat no era veritat, perquè aquestes persones doncs acceptaven l'esterilització perquè era el mal menor en comparació amb el no poder-se casar. També hi havia molts avortaments forçats. I a més d'això, l'oralisme, és a dir, preferir la llengua parlada, era una cosa molt popular en l'àmbit de l'educació i també a la societat. Això té a veure amb el dret a la llengua. Perquè a finals dels 1800, quan es va crear la llengua de signes a Suècia, i es va començar a ensenyar-la a persones, hi havia escoles que van començar a sorgir
I aquí podem veure una fotografia del Museu Finès de les escoles per a persones sordes. En aquella època les escoles ho estaven ensenyant, aquesta llengua dels signes, però l'oralisme va ser el dominant i es va prohibir la llengua dels signes a les escoles per a persones sordes. I el que estem veient aquí a l'esquerra de la fotografia, una professora que li ensenya al nen com pronunciar i el nen sent la vibració de les cordes vocals perquè ho pugui pronunciar correctament encara que no ho pugui sentir. Per tant, l'oralisme i poder ser parlar era una part important de l'educació de les persones sordes en aquella època. Alhora, es van fer operacions d'oïda obligatòries, eren molt experimentals. Alguns estudiants se'ls portava als hospitals perquè se'ls operés l'orella sense que ells ho sapiguessin. I potser els pares havien donat el consentiment en nom dels nens, però els nens no sabien, els infants no sabien què passaven, què els farien. No sabien. Se'ls portava als hospitals i se'ls operava l'oïda, l'orella, i aquesta persona, per exemple, aquí va perdre l'oïda esquerra arran d'aquesta cirurgia. També es feia rehabilitació sota la tutela del govern, i això volia dir que els infants sords se'ls treia de les famílies i de les escoles perquè fessin períodes de rehabilitació d'oïda als hospitals sols, sense els pares. I també les persones entrevistades van explicar que era molt difícil estar a l'hospital sense els pares i sense saber exactament què els estava passant i què els feien. Abans he dit que hi ha dues llengües de signes a Finlàndia. El finès suec és una llengua. L'última escola estava a la ciutat de Porvoo, va tancar fa dècades. I les persones que feia servir la llengua de signes finesa sueca van perdre l'últim lloc on podien anar i continuar fomentant la seva identitat. Aquesta orientació eugènica va portar a la destrucció de la llengua i la cultura de manera molt seriosa a Finlàndia. Un altre conjunt d'injustícies que destaquem en el nostre informe, que hem fet a partir de la recerca, són les injustícies estructurals de la societat avui dia. Hi ha molts serveis de discapacitat, per exemple, serveis d'ocupació de la llengua dels signes. Gràcies al moviment de les persones cegues s'ha aconseguit moltes coses, però els serveis amb llengua de signes és limitat i també la qualitat, sobretot per la llengua de signes finesa i sueca no està al mateix nivell que altres, i fins i tot l'accés a l'educació i la feina és difícil per les persones sordes. I recentment hi va haver un cas d'una persona sorda que volia estudiar a la universitat i se li va negar l'entrada a la universitat perquè va informar més tard que portaria amb ell, amb aquest estudiant, intèrprets dels signes. Va ser una decisió il·legal i va crear tota una polèmica als mitjans de comunicació. El que ha passat després de tot això és que després d'aquesta opressió, aquesta opressió va ser tan forta que es va internalitzar en les persones sordes i els membres de la comunitat de la llengua de signes.
Aleshores, el prejudici és molt elevat perquè se'ls va separar, aquests infants, amb escoles per sords. Se'ls ensenyava com parlar en comptes d'ensenyar-los assignatures com matemàtiques, físiques, sinó que se'ls ensenyava com parlar. Per tant, la seva capacitat educativa era baixa després de passar per aquestes escoles per infants sords. Això també va portar a poques expectatives pel que fa a les persones sordes, a tenir menys oportunitats d'arribar a la universitat o de poder treballar, i tot això es va internalitzar, a vegades se'ls va portar a centres, es va internalitzar, interioritzar, tenia una menor autoestima, va portar a una passivitat, a un aïllament i al prejudici. I això és un cercle viciós de que ha generat l'opressió i que ha anat reforçant aquesta opressió en els darrers 150 anys a Finlàndia, i s'ha convertit en una opressió interioritzada i intergeneracional. Per exemple, quan vàrem entrevistar a una persona que era una persona sorda, aquesta persona ens va dir: "No tinc problemes a la meva vida", perquè aquesta persona ja havia interioritzat que una persona sorda sempre està discriminada. Per tant, és normal que aquesta persona sigui discriminada. Aquesta persona havia interioritzat això. I no es qüestionava el fet que havia hagut de fer front a discriminacions constants. Per tant, no adopta. Moltes vegades es dona per fet que aquesta persona no té cap problema, però això no és cert. Sí, mirem els estudis de discapacitat i que s'han fet sobre persones sordes, veiem que sempre hi ha problemes perquè s'ha interioritzat aquesta opressió. Quin és el camí cap al futur? El govern va acceptar l'informe, va reconèixer que es produeixen moltes injustícies a Finlàndia i ara ha començat amb aquest procés de veritat i reconciliació amb la comunitat de persones sordes i de la llengua dels signes. Però, com s'ha vist a la fotografia dels membres de la comunitat, és difícil. Al matí parlaven sobre la complexitat i la diversitat de la comunitat de discapacitats. I també passa el mateix amb la comunitat de la llengua dels signes, perquè hi ha diferents grups de persones que tenen diferents interessos, etc. I aquest tipus de procés sempre porta situacions conflictives sobre diferents temes. Qui té una major agència sobre altres grups, per exemple? O com es pot arribar a un consens? Aquesta és la qüestió. El procés de presa de decisions és sovint difícil perquè implica moltes relacions de poder, incloent-hi la societat global. Un altre factor important que ens hem de preguntar és: quin és el focus d'aquest procés de reconciliació i de veritat? Per exemple, pels nens que estan en cases d'acollida, el govern s'ha disculpat oficialment per aquests nens que estaven en centres residencials. Però s'ha acabat aquí. La realitat, el futur d'aquestes persones no ha canviat. I, per tant, aprendre dels diferents processos de veritat i reconciliació que s'estan donant a tot el món és important. Potser hem pensat que ens podria ajudar també en el futur. Què podríem fer per canviar? Perquè podem canviar el que fem de cara al futur i podem demanar a l'Estat que ens ajudi a construir el futur conjuntament. En comptes de que el govern se centri en demanar perdó per les injustícies del passat
i que el govern reconegui que la situació no s'ha solucionat per a les persones sordes i de la comunitat de la llengua dels signes, no n'hi ha prou, s'ha d'implicar a tota la societat, i veure que la societat no va actuar, per exemple, quan hi va haver aquesta llei sobre l'esterilització forçosa al matrimoni. Per tant, necessitem canviar la nostra societat de cara al futur. I aquesta és la nostra recomanació de cara al futur, que la societat s'impliqui, que canviï. I hi ha tota la part dels monuments, sí, o de trobar-nos amb persones d'altres grups. Això seria ja una part important que ens podria portar aquesta transformació social de la societat. Això és el que abordem i tractem en el nostre informe, també. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Kisayo, per la presentació. Ha estat inspiradora i ens has donat moltes idees pel debat, sobretot amb la teva reflexió final. I ara tenim uns 15 minuts per debat amb el públic, amb les dues ponents. Però m'agradaria començar amb aquesta pregunta per les nostres ponents i per tots nosaltres, molt relacionada amb el que ha dit la professora Katsui al final de la seva presentació. Quin és el sentit d'aquest procés de veritat i reconciliació? I ara canviaré al català. És a dir, pel públic, per exemple, i per les dues ponents, no? Fins a quin punt podem considerar que accions memorials o de reconeixement del passat poden ajudar a contribuir a la situació actual? No sé si llançar la pregunta al públic o comencem amb una reflexió per part de les ponents, com vulgueu. Aquí al davant, sisplau. Breument, i així donem espai a tothom, eh? Breument, encara que és difícil. A veure, jo diria que la reconciliació, no sé a què porta, una mica en el mateix sentit que suposo la pregunta ha estat formulada, perquè jo crec que es pot valorar el nivell de reconciliació si hi ha una partida econòmica fonamental que pot canviar aquesta situació. També una altra cosa és que hi ha d'haver unes cotes, no sé com es diria això, un tant per cent de la població amb discapacitat, de les diverses discapacitats que hi ha, que hi tinguin una representació política al país, d'obligat compliment, això sí, obligat compliment, perquè els països democràtics han de tenir la representació de tot tipus de població. Llavors, jo, en el que ha dit, m'assembla molt bé tot el treball que fan, perquè això d'alguna manera fa parlar i fa que se n'enterin, no?, de la situació, però no entenc per què estan vostès tan pensant que les persones amb discapacitat hem d'arribar a, com es diu això, o sigui, pensant que haurà alguna cosa que estarem tots d'acord i solucionarà el tema. No. És que, mire, tots som diversos, totes. Totes les persones són diverses. No hem d'arribar a res. Només hem d'arribar a tot arreu on hi ha poder i saber-lo exercir. Aquest que és la situació. En quant al memorial, a mi em sembla molt important que hi hagi memorial, perquè és una manera de reconèixer el passat i saber que no hem de caure en el mateix. Però jo no em podré reconciliar mai amb una persona que m'ha volgut assassinar. I ho dic perquè aquí, a Espanya, hi havia un dictador en èpoques de Hitler,
I aquí no ens mataven en un camp d'extermini, però desapareixíem en els quiròfons. I es feien verdaderes tortures. I s'han mort moltíssima gent així, aquí. Fins l'any 2019 hi ha una llei del Codi Penal, em sembla, o sí, em sembla que és el canal, a Espanya, que permetia esterilitzar a totes les dones que tinguessin una discapacitat, sense permís consentit. Aquell any 2019, a Espanya, es van esterilitzar a més de 1.000 dones amb discapacitat. Això fa 4 dies, eh? I podia seguir, podia seguir. Aquí hi ha metges que provenien de militars que es dedicaven a fer això i algunes clíniques. També l'Hospital Clínic participava, que és un dels avançats d'aquí a la ciutat de Barcelona. Aquí hi ha molt que dir. Però aquí no hi ha cap reconeixement, cap placa enlloc. De fet, es fan actes cada any per reconèixer l'Holocaust i la quantitat de població que van ser assassinades, de jueus, gitanos, no sé quantes més poblacions, no? I fins fa 5 anys no van poder anar en representació cap persona amb discapacitat. Fa 5 anys només que es va reconèixer que van matar persones amb discapacitat. I bueno, no sé si això té que veure, però dic que jo el del reconciliació, jo no em reconcilio, eh? Ni tampoc vull estar incluïda en aquesta cultura que mai ha pensat en persones diverses. Per tant, haurà de canviar la cultura i haurà de canviar de l'única manera en el poder polític i econòmic. Si no, tot el que es fa, poca cosa es aconsegueix. Gràcies. Gràcies. Aquí tenim un altre comentari o pregunta. Bé, jo volia comentar que primer l'acte és interessantíssim, no s'havia fet que jo que sepa mai, i llavors aporta moltíssim el tema del memorial, està molt bé, però d'acord, i seguint una mica la intervenció de Maria Carmen Riu, que és de la presidenta de Dones No Estàndard i molts anys de feina en el tema de la discapacitat, sobretot de les dones, pues seguint aquest tema, actualment realment mai ningú, excepte associacions com la seva o entitats com la seva, ningú reivindica el tema de la discapacitat, que se promogui una acceptació en les escoles, que per exemple, un tema que a mi m'afecta perquè tinc discapacitat auditiva, que el tema del llenguatge de signos es pugui cursar a les escoles com una altra assignatura que sigui optativa, però hi ha una cosa més grau encara. Ara hi ha els jutjats, la justícia i tot això, hi ha intèrpretes de tots els idiomes, no sé, als ambulatoris, als sanitaris, i llavors ja, bueno, arriba una persona amb discapacitat greu o el que sigui, que no escolta res i com no vingui algú amb el llenguatge de signes i tal, no entén res i no s'ha previst en ningun ambulatori, encara que sigui no formal, sinó una persona que la crida, no s'ha previst en els hospitals ni en els ambulatoris que hagi, que se pugui cridar a una persona que faci d'intèrprete, igual que tenen un marroquí, que està molt bé, o igual que tenen d'altres països, no? I no s'ha previst encara, o sigui, tot el que s'està dient està molt bé, però la memòria que faran l'any que ve i l'altre serà igual de mal en el tema de l'actualitat, com ha dit la companya, perquè és que no fan res de veritat. Per què? Perquè estan allunyades del poder, perquè no tenen mitjans, el que sigui, perquè els polítics passen d'això clarament, però cal replantear-se això, que a les escoles, a la formació i a la vida social es necessita també tenir en compte aquestes persones que no tenen la mateixa capacitat que el resta. I ara només comentar això. Gràcies. Hi ha algun altre comentari o pregunta des del públic? Sí. Hola. Sí, agrair-li a la doctora Katsui, Miss Katsui,
Conec una mica el seu país, el preciós país. Hi ha una realitat multiètnica, cultural, una natura viva, que a vegades ens fa oblidar que potser hi ha hagut també ha existit un supremacisme blanc i un racisme estructural, i agraeixo que s'hagi explicat això també sobre temes de discapacitat, que no són tan coneguts ni per la llunyania dels països nòrdics ni tampoc aplicables aquí, com també persones molt més cultes del públic han explicat. Llavors, agrair. I a Frau Enlich, la doctora Stephanie Enlich, jo estic a l'associació Buchenwald, Mittelbau, Dora, amb la defensa de les víctimes dels republicans espanyols, el Comitè Internacional també. Aleshores, la reflexió que fa Anna Arendt sobre la banalitat del mal i tot això, queda tot explicat. També ha recorregut la topografia, part de la topografia del terror a Berlín. Aleshores, hi ha alguna explicació, que és el que sovint pregunten els alumnes, per què va succeir tot això? Hi havia la possibilitat de fer una utilització pragmàtica, molt més materialista, per exemple, d'aquestes persones, incloure-les en els programes de fabricació d'armament, mà d'obra esclava, òbviament, però vull dir, això és una cosa, i l'altra cosa són les cambres de gas i són els assassinats massius. Doncs tot això segueix creant una polèmica molt profunda que no s'explica solament des del camp del dret, que són, òbviament, genocidi i són crims de l'ésser humanitat, sinó que també ens parla del mal per se, no? pel mal, per fer mal, donar la volta a la missió de la medicina, que és el fet del jurament hipocràtic, que és curar i ajudar persones, el fet del contrari, els experiments terribles, experiments mèdics. Jo coneixia el castell d'Arheim i coneixia també departaments d'infermeria i medicina dintre de cada camp de concentració, on es feien horribles experiments mèdics i assassinats bueno, selectius, si es vol, amb absurds experiments mèdics. Això encara segueix creant una controvèrsia. Hi ha gent que justifica que tenia una intenció en la veritat d'experimentar sobre els ferits de guerra i tot això. Bueno, hi ha realment experiències que vas descobrint i cada vegada, com més coneixes, més terrible són aquests fets i te n'adones. No? No sé si es pot aportar alguna cosa més, perquè realment s'ha explicat ben bé, però sobretot s'ha explicat la part materialística, la museïtació, de la memòria. Moltes gràcies. Gràcies. Doncs si no hi ha cap altra pregunta, potser donem una última paraula a les dues ponents, in case you want to finish with a final reflection or... Per una reflexió final o un comentari. Moltes gràcies. Thank you very much. No puc contestar a totes les observacions que s'han fet. Voldria dir dues coses. La primera, referent al que vostè ha dit sobre els memorials, els monuments, i que són importants, sí, penso, estic d'acord. A vegades, però, tenim el problema que les persones es cansen dels monuments, sobretot al centre de Berlín, perquè n'hi ha molts. Els monuments nacionals i també altres monuments descentralitzats. Els monuments són un recordatori simbòlic, però no poden
no poden substituir les millores reals que s'han de produir. El, per exemple, el memorial T4 va ser una cosa molt honorable i van anar-hi els polítics a la inauguració, i, però no es va realment veure a nivell del Parlament alemany. Només es veu en alguns sectors, al carrer, per exemple, o per exemple, a vegades algunes mesures que es prenen de una ocupació de les oficines per part del col·lectiu de persones discapacitades. Moltes gràcies per les observacions. M'agradaria afegir una cosa. He dit de manera breu, però ho hem de tenir present, que el programa d'eutanàsia no només va ser il·legal, sinó que era completament secret. I això és diferent d'altres llocs de memòria i de la història també d'aquests memorials. En què les persones ja abans del 45 sabien el que havia passat. No ho sé, per exemple, la informació o hi havia ja un centre de documentació per moltes atrocitats que es van cometre. Per exemple, a Berlín hi havia algunes adreces que es coneixia molt bé per ser el centre de la Gestapo i se sabia el que passava allà. Però mentre que aquesta adreça, el T4, el Tiergarten, no se sabia massa el que passava. La població no ho sabia, estava amagat. I les cartes arribaven també des d'una adreça oculta. Al final de la guerra, es van tardar moltes dècades fins que l'adreça on hi havia aquest programa d'eutanàsia no va ser conegut per part de la població. He ensenyat la fotografia de la Filarmònica de Berlín, on estava situada aquesta casa, la T4. Un arquitecte, Hans Schoegun, va construir aquesta sala de concerts i no sabia que en aquest lloc hi havia aquesta casa des d'on es feia aquest programa d'eutanàsia. Vam fer una exposició sobre aquest tema. Vàrem estudiar tots els informes, es va estudiar per trobar la ubicació de la Filarmònica perquè estava a prop de la porta de Brandenburg, de Berlín Oriental, però no es va mencionar mai que allà era el lloc on hi havia aquesta casa. I és interessant perquè ens mostra com estava d'ocult. Moltes gràcies pels comentaris, les preguntes. En el cas de Finlàndia, ara el pressupost que es destina al procés de reconciliació pel que fa a suport psicosocial, perquè s'han produït diferents injustícies i es necessita aquest suport psicosocial i la llengua dels signes se li va donar un pressupost. Es va contractar un expert també per veure com es podia procedir. Quan parlem de les injustícies del passat, hem de recordar que encara continuen avui dia de maneres diferents. Per exemple, l'avortament d'un fetus amb discapacitat és una pràctica que es pot considerar normal en molts països que visitem. I aquest tipus de
de tria selectiva continua succeint. I un altre, les escoles per alumnes sords, on els alumnes sords cada vegada s'inclouen més en escoles normals sense que tinguin la possibilitat d'aprendre la llengua i la cultura. El govern pensa que els implants conclears és suficient perquè puguin parlar en un entorn oral. És important, per tant, que no només nosaltres duem a terme accions una o dues vegades, sinó que ho hem de fer contínuament. Ens hem de recordar constantment que aquestes coses continuen passant i que hi ha moltes coses que hem de fer. I una d'aquestes coses és l'exemple de la Comissió de la Veritat i Reconciliació canadenca, aquesta comissió pels pobles indígenes, i vol dir incloure informació en els llibres escolars perquè les generacions futures aprenguin moltes veritats, no només una veritat a la història, sinó que aprenguin moltes veritats vistes des de diferents perspectives. Això sempre es repeteix a les escoles i també que s'apliqui a la cultura, a les pel·lícules, en els esdeveniments culturals i també a la recerca. Perquè jo també he de mirar el que fem en el món de la recerca i intento fer accions afirmatives, discriminació positiva, quan hi ha, per exemple, una plaça per una persona que faci recerca, prefereixo que, per exemple, estudiants amb discapacitats m'ajudin a fer aquesta recerca. També aquestes pràctiques populars i aquests moviments populars també han de continuar. Aquest és el missatge que m'ha arribat de tots vosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Crec que no hi ha cap altre comentari. Doncs moltes gràcies per la vostra participació. Ara fem un descans i ens tornem a trobar a les 4 amb la taula de la tarda. Moltes gràcies.